Hola, què tal i benvinguts, els Som Aquí. Avui som divendres, els divendres ja sabeu que veiem els millors moments de la setmana, però els millors, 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 eh? Però alerta, la setmana vinent, començarem la setmana dilluns parlant del Saló del Còmic. Tindrem el Tomàs Pardo amb una secció superespecial dedicada al Saló del Còmic i, a més, tindrem la visita del creador del mític Calico Electrónico. I, a més, tindrem el personatge en carn i ossos, el Calico Electrónico, aquí al plató del Som Aquí. Jo no ho perdria, això serà la setmana vinent, però ara no us perdeu per res del món el resum de la setmana. Gruixut, eh? Sí. Ja l'hem convidat expressament després de Setmana Santa, així hem tingut dies per anar-lo repassant i cantant. Aquí hi ha un munt de cançons, concretament 150 cançons, amb les seves partitures, amb les seves lletres i les seves històries. I aquí tenim l'Albert Puig. Què tal, com estàs? Molt bé. Bona tarda i felicitats per aquesta feina. Gràcies. Tan gruixuda, que déu-n'hi-do. Però pesa poc, eh? Sí, és veritat, és lleuger, però no seria de butxaca. Hi ha molts dibuixos, s'ha de dir, eh? És veritat, és veritat. Fets pel Roger Padilla, component dels Manel, per tant, il·lustrador. I, a més, que havia estudiat aquí a l'ESCAC, és veí nostre, i, a més, l'hem tingut aquí, el Som Aquí. Escolta, per fer una selecció de totes les cançons que hi trobem aquí ha sigut realment difícil per nosaltres, suposo que per tu també, no?, a l'hora de recollir-ho. Sí, és qüestió de fer moltes llistes. Anar fent llistes, ensenyar-les a molta gent, des de nens fins a coneguts, no coneguts, gent de diferent procedència, i a partir d'aquí anar tatxant, anar dient aquesta sí, aquesta no, aquesta sí, aquesta no. Sí, perquè de fet pretenem que siguin les 150 cançons més populars i per tant doncs les hem de posar a l'abast de la màxim de gent possible per saber si són o no són populars. L'Albert Puig ja suposo que ja el coneixeu, potser més per la veu que no pas per la imatge. Tot i que estic molt cascat. És periodista musical, a mi m'agrada afegir això de musical perquè sempre que està, doncs, o es parla de música tant a la tele o a la ràdio hi ha l'Albert Puig al darrere, no sempre, però gairebé sempre, i a més conductor del gran programa Delicatessen d'ICAT-FM, que tens molts fans, ho saps això, oi? Uns quants, sí que consta, sí. Consta, eh? Sí, sí, em consta, em consta. Escolta, va, comencem a repassar una miqueta aquest cançoner que, com deies, està classificat de manera temàtica o de per estils, podríem dir, la cançó més cumba, religiosa, sí, infantil. Trobem per això que a l'infantil hi ha una sèrie de contradiccions, perquè les infantils no són totalment infantils, no? Hi ha algunes històries que amaguen sorpreses, podríem dir-ho així. O sigui, i no només amb les infantils, sinó amb tradicionals, amb moltes. Sí. És una de les gràcies del llibre, el que pretén és explicar realment el que hi ha al darrere de les cançons, perquè moltes vegades hem estat cantant innocentment coses que no sabíem realment el que volien dir. I suposo que et refereixes, per exemple, a les nenes maques al dematí. Per exemple. S'alcen i reguen el seu jardí, que estem parlant de les parts més íntimes d'aquestes nenes. És que és molt fort. O sigui, clar, tu vas a la part on hi ha aquesta cançó, hi ha un bidet dibuixat. Sí, és clar, perquè els dibuixos justament ajuden a entendre moltes vegades el que no s'ha quedat el Roger només amb el titular de la cançó, sinó que s'ha quedat amb la història. I moltes vegades veus les nenes vaques, veus el bidet, i això és la manera que t'atrapi a llegir-ho realment. Perquè són històries moltes vegades que no coneixem, ens passen moltes ocasions que cantem la primera part de la cançó o cantem la tornada, però de la resta de la cançó no en sabem res. I en molts casos entres amb la història de la cançó i és completament diferent del que tu havies pensat en un moment. Per exemple, Muntanyes del Canigó, tothom es pensa que parla d'una exaltació patriòtica de les muntanyes del Canigó i parlar que bonic és el lloc, però resulta que no, que parla de la història d'un home que està allà i està fart i el que vol és marxar de les muntanyes del Canigó perquè la seva estimada l'espera lluny. No? Fixa't, o com l'Hora dels Adeus, també una cançó que s'ha atribuït directament als funerals, no?, als enterraments, per acomiadar doncs, l'ésser estimat en aquest cas. No? Però sí que es veu que s'utilitza com a cançó per acomiadar l'any, també, no? Sí, sí, perquè és una cançó que no ve d'aquí. Hi ha moltes cançons que les hem adaptat, per exemple, el cas de Xesco Boix és un d'aquells personatges que ha adaptat moltíssimes cançons de fora, molt del folk nord-americà, de Pete Seeger i de molts altres artistes, i a partir d'aquí, doncs, quan arriben aquí, nosaltres li hem donat la forma o la utilitat que hem volgut, eh? Això també és veritat. Però t'he de dir que m'ha fet ràbia perquè he pensat, dic, home, les cançons més tradicionals, les que cantes encara ara, per exemple, El Sol Solet, que la sentim, clar, és popular catalana, no? Quedes amb això, o tradicional del país que és, no?, de l'origen. No hi ha autor físic, és a dir, no... Clar, n'hi ha moltes que no. I aquest ha sigut un dels grans problemes de fer el llibre, el fet d'intentar buscar documentació de coses que hi ha molt poc escrit,
i en molts casos és que no hi ha ni autor, és tradició oral, ho hem anat passant de pares a fills, i amb la qual cosa saber les històries a vegades ens porta que hi ha múltiples interpretacions. Ho dic en el pròleg, és un llibre perquè no us quedeu científicament amb allò que posa única i exclusivament. Hi ha moltes cançons, Baixant de la Font del Gat, per exemple, que hi ha una rivalitat entre barris, hi ha una gent que diu que és una font i hi ha gent que diu que és una altra. Intento explicar les diverses opcions que hi ha. I que ningú s'enfadi, no? Cadascú que es quedi amb l'opció que més li agradi. A més, està molt acurat i presentes versions, fins i tot, depèn de la localització, es canta d'una manera o d'una altra, o depèn del temps, no? Sí, fins i tot dins del nostre país. Una cançó a Ripoll la canten d'una manera i a Manlleu la canten d'una altra, però si ja entrem en com la canten al País Basc o com la canten al País Valencià, la cosa varia totalment. Que dèiem això del Sol Soler, però, per exemple, una de les cançons de Falda, com dius, l'Arri Arri Tatanet, que doncs hi ha llocs que diuen formatget, o altres que diuen un paret, o un tortellet... Sempre ha de rimar, això és la base. Sempre ha de rimar, però sí que és veritat que, i suposo que ja si entrem en el nucli familiar, segons la família, la cosa que ja canviaria moltíssim. Sí, també. Mira, parlant de les rimes, precisament el Cargol Treu Banya, no? Estic tocant molt tema infantil, però n'hi ha moltes d'altres. Que ets pare. Sí. No, però és igual, però això, perquè, clar, qualsevol que li parles, per exemple, del sol, canta amb una cançó del sol, no cantaran el Bon Dia, per exemple, cantaran el Sol Soler, no? Però aquesta del Cargol Treu Banya m'agrada molt la rima del muntanyí, no? Que no té res, no té cap significat la paraula, sí. Sí, i és per rimar-ho amb vi, però que a vegades també un arriba a la conclusió que s'han escrit aquestes cançons en unes situacions o en unes condicions que potser haurien d'haver passat un control antidopatge, perquè realment hi han coses que dius no s'acaba d'entendre, no? Cargol treu banya, puja a la muntanya, cargol treu vi, puja al muntanyí. Puja al muntanyí, sí. Tot una rima una mica forçada. És una cançó que sí que té la seva història, en el sentit que sembla ser que això ho cantaven els nanos quan anaven a buscar cargols després de ploure, que ho explico el llibre, que avui en dia això als nanos se'ls ha d'explicar, perquè això d'anar a buscar cargols ja no es porta entre els més petits. Ja, expliques-lo de Bové, també, de manera científica, que això, escolta, fa... És una aportació... Fa ser doctorat, eh? El Paf era un drac màgic, també una cançó, com dèiem, adaptada, no?, en el seu moment, que va fer molt coneguda el Xesco Boix, abans en Jordi Boix? Jordi Roura, diria que és. Jordi Roura? Jordi Boix, que és el germà... Clar, és que aquí jo penso que fa 3 anys que treballo amb el llibre. El Roura i el Boix, i després més tard el Xesco Boix. Sí, és probable. Però Paf era un drac màgic, també aquí hi ha tota una sèrie d'història amb aquesta boira de la tardor, no?, que comentes que podria tenir un altre significat, podria tenir, presumptament. Sí, podria tenir-lo, sí, és una adaptació d'aquestes també lliures, diguem-ho així, però sí que és veritat que el tema de la drogadicció en determinades èpoques estava molt a l'ordre del dia i hi havia algunes interpretacions que anaven per aquest camí. No vull desvetllar-ho del tot, perquè si no vendrem llibres. No, el tema original de Peter John and Mary, que precisament abans de Setmana Santa el vam passar. Peter Paul and Mary. Peter Paul and Mary, me n'he deixat un. A més, deixem-la davant de les cançons infantils, no les tradicionals, perquè la trinca en el seu moment està molt present, la trinca en aquest llibre. Sí que va adaptar moltes cançons tradicionals d'altres països, les va adaptar al nostre país, canviant la lletra i fent-les més populars encara. La trinca és un d'aquests exemples de grups que moltes vegades el que feien eren versions, tot i que sempre hem pensat que eren cançons pròpies d'ells. Hi ha moltes adaptacions de molts viatges que ells feien a fora. Ells, m'explicava el Miquel Àngel Pasqual, que anaven, o bé se n'anaven a Suècia, diu, per veure sueques, o bé se n'anaven a Londres per veure musicals. Quan anaven a veure musicals a Londres, aleshores xupaven molt d'allò que veien, quan anaven a veure sueques ja el tema era una altra història, i suposo que la inspiració era més per les lletres. I també expliques el fet de treure el disc de Festa Major, que molts no hi apostaven, no?, i que sort que van tirar endavant, que ha sigut un dels més venuts de la història. Passa molt en el llibre, que hi ha molta, la història de la música del nostre país, que hi ha moltes cançons que el seu autor no donava un duro per elles, i han acabat sent les cançons més populars del seu repertori. Què deu fer, això? Doncs no ho sé, no m'agradaria arribar a la conclusió que hi ha poca cultura musical o que la gent es queda amb les cançons més senzilles. Però el grau d'exigència del músic moltes vegades no té res a veure amb el grau d'exigència de l'espectador o del que escolta la música en aquest cas. Però moltes, moltes cançons que m'explicaven. Aquesta vam estar a punt de no enregistrar-la. Bad.
verge del Carme. Si tu sabessis, si tu veiessis quantes mentides, falsos profetes dicten les normes i en nom de Déu a quanta gent han ferit i a pobres noies condemnat a patir. Mare de Déu, tu em vas ensenyar a estimar-nos tots com a germans. I ara què fem? Santa Maria, ma mare em deia, vés-li a ella, ai, protegeix-nos dels integristes, revisionistes, i en nom de Déu a quanta gent han ferit i a quantes noies condemnat a patir. Moriran molts dones i nens per un dogma d'un fanàtic que no sap què és fer l'amor. Anatemitza'm, excomunica'm, trauma de classe, i legalitza'm per sempre més, esborra'm de la secta. Diré bye bye, adéu i bon bé. Verge del Carme, torre d'Ivori, ai, quin desori, santa patrona. Ai, moreneta, quina desfeta, salva'ns a tots de tanta perversitat, hipocresia i doble moralitat. I els pàries, i els pobres, i els que volen saber, siguin benaventurats. Anatemitza'm, excomunica'm, trauma de classe, i legalitza'm per sempre més, esborra'm de la secta. Anatemitza'm, comunica'm, trauma de classe, i legalitza'm per sempre més, esborra'm de la secta. Diré bye bye, adéu i bon bé. Dimarts estreneu... a 8:45 és l'estrena oficial del Entre 3. Molt bé. Dimarts, eh? Competirem amb Champions a vegades, però bueno. Per aguantar una mica la cosa, no direm el convidat de dimarts, de moment. Ah. No, però al final sí. El podrem dir, es podrà dir. Sí, el direm, aguantem. Perquè la gent digui, ai, a veure qui serà. L'aguantem, però jo et dic ara que segur que no el despullarem. No, amb ell segur que no. Ja comencem malament. Sí. No, serà un convidat de nivell. Escolteu, per què Entre 3? Fes el sonor. No, clar, o sigui... Home, tot títol de programa costa, ja ho sabem tots, eh? És horrorós però... trobar un títol al programa, de fet, però... Qui sap de matemàtiques, i ha seguit una mica el que t'has explicat, 1-2 i el convidat 3, Entre 3. Serà un programa, serà una entrevista a tres bandes, és a dir, sí. La Mariona i jo serem els entrevistadors,
i el convidat serà el tercer. És, sí, farem, farem una cosa entre tres. Una carambola. Sí. Una carambola. Sí. Ah, mira, també, aquest no l'havíem pensat. Ah, carambola. Canviem el títol, que encara és una... No. És que no m'heu preguntat. No. Escolta, què porteu a les mans? Sí. Bueno, això és un got. Eh? I això un altre. Però... Que sigui blau de conjunt amb la camisa no... Que sigui verd i no digui... Això passa per entrevistar gent de la casa, que això, aquestes coses passen, que ens sobrepassem de la confiança, però, i aquests gots, tan xulos, que, per cert. En aquesta entrevista, sí, el convidat que vingui, que serà terrassenc, sí, que intentarem doncs, explicar una mica, entrar més en la seva intimitat, sense traspassar límits, els hi demanarem a tots i cadascun que ens portin un objecte que per ells té algun significat. Ah, que se l'enduran, eh? Un objecte que no ens el donaran ni ens el deixaran. No, no. El portaran, sí, l'explicarem, sí, i llavors se l'entornaran a casa. I se l'enduran. Llavors avui, improvisadament, un minut i mig, hem portat el nostre objecte. Home, podíem portar el nostre objecte. Ah, molt bé. I justament un dels objectes que formarà part de la 13 i del decorat, on a tota entrevista no hi pot faltar, és un got. Home, a 13 i no a 13, perquè això jo aquí m'hi posaré aigua, no sé tu. No. Ah, clar. No, però queda mono decorat. Sí, queda però mono. Un got que no, no podreu veure. Aigua, ho sabeu, això, no? Ah? Perquè el programa dura 25 minuts, no? Sí. Durant aquests 25 minuts, clar, no podeu desaprofitar cap minut. No, però clar, no, com que som dos, mentre no. Un pregunta, l'altre veu. El que no podràs serà... Ja veuràs que no podràs. Sí, per això que fa és més atrezzo, tu posaràs aigua, no. Però que acabarem posant-hi flors. O aigua, perquè... líquid transparent. No, però jo tinc la tassa aquí amb aigua i em glateixo clar, aquí de... Clar. Vaig a veure ara. Va, ara bé. Doncs aprofito per donar les gràcies, no, Quico, perquè clar, posar en marxa un programa no és només els presentadors ni el títol, clar, és tot clar. El que s'amaga i el que hi ha de venir darrere. I volem donar les gràcies d'una banda a tot l'equip de professionals que també han estat al nostre costat, començant doncs, per aquells que faran el plató, que hem de dir que serà molt xulo. Sí. No? Crec que serem veïns, a més. Sí, som sí, veïns de pis. Veïns, sí. Eh? Som veïns de pis. No coincidirem amb hores, però bueno, serem veïns. Prat, Tallers i també l'Espai Cid, que ens deixarà doncs, cadires, mobiliari, la decoració. Doncs seureu molt bé. Molt bé, molt bé. Molt cadires, molt bé. Molt bé. I també qui ens vesteixi, que en aquest cas a mi em vestirà la botiga Natàlia, i per tant també donem les gràcies. No, està bé que us vesteixin, també. Per no anar despullats, clar, perquè no... Senyors i senyores, aviam, és que estic una mica al·lèrgic i em deixo paraules. Qui serà el convidat de dimarts a 2:15? Bueno, mira... A Canal Terrassa Vallès. Pista, no, no és musical, és pista. El va del mateix color que tu, normalment. A vegades amb un... És que no és clar, no sé si... Un barret de color vermell. Bueno. A saber com vindrà dimarts. Bé, no desvetllem el misteri. És el bisbe, l'eminentíssim bisbe de Terrassa, Josep Àngel Sec Meneses. Molt bé. Cada passada repassarem... Setmana Santa, repassarem el nou papa... I llavors qui li farà l'entrevista? Vosaltres tots dos? A la vegada. Home, alhora no, el primer un, després l'altre. Sí, serem educats, intentarem ser educats. Sí, i més intentarem. Amb el bisbe intentem. De fet, és una prova de foc per nosaltres. Clar, eh, clar. Igual, i a perquè... més és un format diferent. Clar, estem molt acostumats aquí a ser qui entrevista i a una sola banda en aquest cas, i vaja... De fet, no ho diu la Mariona, però serà una guerra. Hi haurà uns comptadors, aviam qui ha preguntat més. Minuts, al final, hi haurà un... Tu recordes el programa del Monegal, que quan acabava deia aquest programa ha costat tant? Sí. Doncs aquí serà, la Mariona ha parlat tant i el Quico ha parlat tant. Sí, perquè això com anirà? Com ho treballareu, això? Cada setmana sí que aquí portarà una mica el pes, no? Potser qui fa la presentació o una mica, doncs, bueno, algun tipus de preguntes o la inicial serà un... Ens anirem tornant cada 15 dies. Uh-huh. Però sí que hi serem tots dos explícitament i anirem veient a veure com funciona. I a més serà una entrevista d'aquelles que ens agrada a nosaltres, xerrada. No? Sí, és que serà més conversa. La paraula d'entrevista no ens agrada no, massa. No, és una conversa. És més conversa. És una conversa. Llavors, sí. donada la durada d'aquesta certament limitada de 25 minuts, que curt. No dona per massa, es farà curt. És cert, no. Intentarem fer una part més ampliada del que és la vessant més professional segurament de la persona. Uh-huh. Llavors, al final, intentarem descobrir parts personals, d'allò, aquelles cosetes, potser detalls... Potser descobrim què esmorza el bisbe cada matí, no ho sé, Clar, en aquest cas s'ha d'escalfar el convidat abans d'entrar, no? Sí, bé. Clar, exacte. No, ha d'haver-hi una conversa prèvia per tal de que... La pregunta trampa no en farem la primera. No, intentarem no. Que es vagi situant. Suposo que heu fet un llistat de convidats. Sí. No? N'hi ha uns que dius, ostres, aquest serà més difícil, aquest serà més fàcil. Sí. Jo tinc uns convidats que segur que no convidareu mai. Ah, sí? Ah, ja tenim. Mai de la vida, però que serien bons convidats. Ah, molt bé. Com ara aquí. És una mena de joc. Ah. Uns convidats que jo crec que home, doncs estarien bé que els portéssiu al programa, però que no els podreu portar. Tant de bo els poguéssiu portar. No, noi. Són boníssims, però... I qui? Perquè no cal ni que... Ara us ensenyarem, els convidats. Entren, sí, entren. No. Ah, perquè... No. Home, si no els podeu portar vosaltres, com voleu que els porteu vosaltres? Però va. Jo us ensenyaré, per exemple, aquest primer. Mariano Rajoy, president del govern. Bé, hem agafat la primera que hem trobat, eh? Sí. Tindria la seva gràcia. Ai, no, tu sí. Què li preguntaríeu, per exemple? Va ser clar, de Terrassa, poca cosa li pregunto. Què piensa quan va dormir?
per què piensa quan va a dormir? Ostres. A vostè piensa, bona, també seria l'altra pregunta. No, hem de ser educats i d'entrada hem de pressuposar que ja pensa. Un altre. Següent personatge. Un altre personatge que us costaria de portar i de convidar i de parlar amb ell. Aquest seria difícil, jo crec que seria difícil d'aguantar l'entrevista i aguantar-la 25 minuts. Mourinho, entrenador actual perquè de Madrid. Perquè seria el típic que la segona pregunta ja te la clavaria. Jo saps què li diria només entrada i quan se sentés? Què li diries? Vol que l'entrevisti? Perquè si no matem aquí. Ja. Ah, també. No? També, sí. Ja està. Perdoneu. No, però és el típic que potser si una pregunta no li està bé, no respon i ja està, i es queda tan ample que això... Teniu por que us passi? Jo és una cosa que sempre he tingut por. Home, de fet, intentarem sempre amb el convidat, clar, no passar-li el qüestionari, perquè això és l'antiperiodisme, sí. Això no està clar. Fer, però sí que se li donen els temes que es tractaran. Però poc, eh? Una mica sí, però poc, clar, perquè volem que es trobi. Que tema, sisplau, no el toqueu, clar, no, també respectarem. I que es trobi a gust, no? També. No anem a mossegar. Sí, no. O sigui, en resum, ni serà un massatge ni anem a mossegar. Molt bé, una mica de tot. M'ha agradat això, Quico. Molt bé. Un convidat que segur que no podreu portar és aquest. Veiem-lo en imatge. Aquest, sí. Pau Casals. Home, no, però m'hagués encantat. Però és d'aquells que agradaria, sí, oi? Home, hauria agradat molt tenir-lo. Oi, sí. Què li preguntaríeu, per exemple? Jo per les Nacions Unides, pel discurs. Sí, senyor. Jo em sembla que el deixaria tocar, el cello. Que ara se n'ha fet una versió. Seria l'objecte, segurament. L'objecte seria el cello, clar. Sí. Va, un altre personatge, un altre convidat. Aquest tampoc el podríeu portar, però també... Home, aquest seria divertit, eh? Aquest seria molt divertit, eh? Sí. No sé, potser... Tot i que seria dels que, perdó, que tu aniries amb un preguió de l'entrevista i no acabaries fent res, acabaries parlant d'una altra cosa que no està preparada. Jo, en Dalí, segurament ja començaria l'entrevista descalça. Ah, sí? Sí. Caram. O amb unes espardenyes d'aquestes set vetes. I li preguntaria, ell va treure un llibre de fotografies, sí, de bigotis, i li preguntaria alguna cosa del bigoti, ja d'entrada. M'estàs dient que dilluns, ahir dimarts, hem de venir amb sabates vermelles? No, si hagués vingut... No. No, home, el Dalí set vetes, i no. No sé si us heu adonat que els personatges són de diferents camps, de diferents temàtiques, que és el que passarà en el programa de l'Entre Línies. I aquest últim... Entre Línies ja ha passat a millor vida. Entre tres, perdoneu. Entre que el poso dilluns i que el poso amb mala hora... Atenció a aquest personatge, mireu. Aquest, el Draghi. Oh! Jo crec que el Draghi... Sí, el que passa és que aquest ja et dic jo, que en 25 minuts no en tens ni per començar. Eh? Oh, només podies tractar boníssim. Un capítol, aquest. Eh? Ah, però ara està a l'alça, això de parlar de Catalunya i de la història de Catalunya i el Draghi. Ens ho podíem plantejar, No sé com ni de quina manera, però ens ho podíem plantejar. Entrevistar alguna cosa que no sigui tan terrenal, no? Jo entrevistar un drac, en aquell cas el pes de l'entrevista el portaràs tu, sí, jo faré el qüestionari. Està clar que els personatges o convidats que portareu en el programa són terrassencs. Seguiu algun tipus de pauta de dir doncs, que siguin així, que siguin així? El que sigui una mica això que tu dius, que tocar les diverses branques, tocar salut, tocar religió, tocar economia, tocar esports, tocar societat, tocar cultura, una mica de tot. Potser sí que ens basarem en que sí, una setmana abans... hi ha alguna cosa d'actualitat i hi ha un nom que sobresurt amb un altre, doncs intentarem portar aquesta persona, però en principi és aleatori. I seguim en directe, som aquí a Canal Terrassa Vallès i ara és moment d'anar al Facebook. Ja sabeu que en el Facebook sempre el tenim farcit i sobretot avui destaquem que a la 1:44 minuts, justament a aquesta hora, ens heu de trucar per guanyar un àpat a Celes Burger. Perdoneu, és que se sent soroll cap allà. Sabeu alguna cosa? Un moment, és que sento un soroll estrany. Deixeu-me anar cap allà, aviam. Es un espacio de paso, por favor. No puede usted. Lo que soy el presidente y tengo que estar aquí. No puede ser. Es que estáis en el programa de allá, no sé quién son ustedes. Yo sé si son convidados al programa. ¿Y usted quién es? Al presentador. Es que bueno, yo soy el presidente. Me parecería bien que estuviéramos en la reunión, en las reuniones que ustedes hacen, que nosotros nos metiéramos ahí, ¿no? No, yo soy el presidente de esta escalera. Como compañero de escalera. Compañero, yo soy el presidente de esta escalera y tú ya no lo eres. Yo lo fui. El presidente de esta escalera. Y no quiero volver. De hecho, es que no quiero, me niego. Pues, ¿qué haces aquí? ¿Qué haces aquí? Porque necesito pasar por aquí. Por favor, no criden, tranquilo. Bueno, yo en mi escalera si quiero grito. No hay otra forma, no hay ninguna otra forma. Que ponerse en contra a todos. Escúchame, Andrés, las escaleras tienen que tener un presidente, ¿verdad? ¿Tú lo fuiste? Sí. Pues ya no lo eres, ahora soy yo el presidente. Toda escalera tiene que tener un presidente. Sí, pero es que en aquesta no cabe. Bueno, perdona, yo soy presidente de la escalera de la planta 5 de deportes del Corte Inglés. Eso es imposible. ¡Que no lo es! ¡Cada planta tiene un presidente! No, pero un presidente de escala de bloc, de pisos, aquí no cabe. Perdona, toda escalera tiene que tener un presidente.
que ahora va a haber presidente hasta de las casas unifamiliares. No me tomes el pelo, ¿eh? No estoy tomando el pelo. Estoy llevando sus leyes. ¿Cómo has cambiado? A la totalidad. ¿Cómo has cambiado? Cuando eras presidente de esta escalera, no hablabas así. Porque yo defendía unos principios, cosa que usted no hace. Así me gusta que me hables de usted. ¿Qué pasa si soy el presidente? Sí. Tú ya no lo eres. Ni lo serás nunca de esta. Me encargaré yo de que no lo hagas. Hasta que no me presente. ¿Dónde está el ascensor? ¿Dónde está el ascensor? No hace falta ascensor aquí. ¿No se da usted cuenta que no hace falta el ascensor? Dijimos mil veces que tenías que poner el ascensor. ¡Usted! ¡Y ahora me has dejado el muerto a mí! ¡El muerto me lo has dejado a mí! Perdón, un detalle que va amb la etiqueta de la camisa que se l'acaba de comprar. Porque soy el presidente de H&M, de la escalera de H&M. Porque luego las devuelve. Luego, seguro, estoy convencido de que la coge y luego la devuelve. Eso no puede pasar. Eso no puede pasar. No hay nadie que le dejen una camisa y luego la tenga que devolver. No hay nadie que le dejen una camisa y luego la tenga que devolver. Me gustaría verlo por un agujerito. Por un agujerito me gustaría verlo. Sí, que estic aquí, que no, és que... ¡Cuánto de odio! Sí, m'agradaria saber si puc continuar amb el programa, perquè tinc altres... ¡Ay, eso usted! Ara, no se preocupe, que por esta escalera siempre estará limpia, impoluta, porque para eso está el presidente. Pues y que... lo que hayamos hecho los de antes, eso no cuenta. Es que no le visáis, eso no cuenta. ¿Cómo ha llegado esta escalera a estar así? Porque hay unos presidentes anteriores. Si no hubiera... Yo ya no estoy. Y mire cómo la dejó. ¡La dejaste con rincones! ¡Yo fui presidente! ¡La dejaste con rincones, con minutillas de mierda! Así tenías tú la escalera. Que te quedabas enganchado. Enséñame los vídeos. Yo la tengo impoluta. Enséñame los vídeos. Bueno, fes la prova, a ver si está neta. Coño, mira. No se oye nada. Antes oía cri, al pisar. Qué barbaridad. Tenías la escalera que daba, asco de verla, Andrés. Qué barbaridad. No, si me permeten, yo aniré a fer el programa, sisplau, baixin el to. Yo bajaré el todo fuera de mi escalera cuando usted me lo diga. Lo veis peligroso. Esto es escalera. Es peligroso. Sí. Es peligroso. No, soy presidente. Lo ve. Ya se engancha. Sí, sí. Y claro, yo tengo un carácter fuerte y me puede. Ya pasó tu momento de gloria. Ya pasó. Quan nosaltres no volem fer el que hem fet o el que no ens ha agradat, tenim més números per repetir-ho. Si nosaltres allò que no ens ha agradat ho podem integrar de tal manera que n'extraiem alguna cosa útil, perquè allò que ens va anar en contra, no, millor del que van fer els nostres pares, que no van anar a favor dels nostres desitjos o dels nostres gustos, segurament ens va fer desenvolupar una sèrie d'habilitats de vida o una sèrie de recursos i estratègies que han sigut lliçons i aprenentatges útils. Si li sabem donar aquesta mirada, som més lliures per fer-ho una mica diferent. L'Eva ha col·laborat precisament amb un programa d'aquesta casa, Pares, Fills i Escola. A més, també la podem trobar en premsa escrita, bé, a tot arreu, pràcticament. Però molts llocs sí. Sí, sí. A més, m'agrada molt la Cecília com a qualifica de flors de Bach, que llences unes flors de Bach a la Cecília, justament amb una publicació del diari Ara. Sí, sí. Clar, ara hi ha moltíssima informació, s'escriu molt sobre el tema, sobre la relació entre els pares, aquesta emoció... que es té entre uns i altres, no, aquests sentiments, però clar, aleshores, en aquell temps passat, diguéssim, d'altres generacions, no tenien aquesta mancança d'informació. No? Clar, això és una cosa que l'hem de tenir molt en compte i per això no podem jutjar els nostres pares, avis, perquè informacions que tenim ara del que és bo pel creixement dels nens i nenes, dels nois i noies, no les tenien en aquell moment i tenint en compte que no les tenien, vam fer el que vam poder i tot i deixant-se guiar per la intuïció, hi ha moltes coses que les van fer molt ben fetes. Però donat per això, o sigui, per això tendim a rectificar a vegades els nostres pares o a rectificar la nostra vida, no? De dir, home, em veu educar d'aquesta manera i no era la manera més correcta, no? Clar, el que passa que potser és millor dir, ara que els temps són diferents i que tenim nous coneixements, doncs ho podem fer d'una manera diferent. I en comptes d'entrar en la valoració de si va ser correcte o no, perquè van fer el que la seva intuïció els marcava perquè no n'hi havia altra i els va marcar molt bé. I ara també parleu de l'actualitat, diguéssim, dels fills com són ara, que a vegades són cruels, no? De la manera com tracten els seus pares. Pares que potser es dediquen moltíssimes hores a treballar, a deixar-se la pell doncs, per tirar endavant la família, que poques hores poden passar, o minuts, a casa, i que bé, intenten manegar-se-les com poden, no? I que llavors reben com a resposta, bé, una resposta negativa o no esperada dels fills, no? Poc valorada. Sí, el tu no estàs per mi o no estàs prou, quan resulta que quan no hi sóc, en el fons estic treballant per tu, estic treballant perquè tinguis el que necessites, estic treballant pel teu futur. Llavors, caiem molt amb la cosa aquesta lacrimògena i sensiblera de jo el que vull són abraçades, aviam. És evident que necessitem abraçades i que si les podem donar a mi
millor. Tenim i que aquest això... sentiment teletubi. Exacte, que això, això és fantàstic i jo sí, ho defenso sí. I sempre ho dic, com més abraçades donem, doncs millor, sense arribar-nos a fer empalagosos, tampoc, a la mesura de que del que cadascú pugui rebre i pugui donar, però sí que és veritat que hem de saber veure també les subtileses de l'estimació i els actes que faig d'estimació també són actes d'amor, encara que no pugui estar tota l'estona al costat. Llavors, enfadar-nos a vegades, però nosaltres posem l'exemple d'una noia que s'enfada perquè el seu pare s'oblida de felicitar-la el dia del seu aniversari i munta un pollo allà perquè no se'n recorda. I clar, nosaltres diem, home, aviam, posem les coses al seu lloc, que quan és un pare que li dona gairebé tot i que fa tot per ells, enfadar-te per això, hem de resituar una mica les coses. Està clar, està clar. I a més això, que molts pares no arriben a dir el bona nit, no?, als seus fills, a vegades petits, i que se les busquen de tal manera per tal de dir, home, i si he estat present aquí, no? Sí, hi ha la història aquella del pare que quan dormia, quan arribava a dormir, doncs els feia el nus en el llençol, perquè els fills haguessin vist que havia anat a fer-los un petó. Doncs, home, hem de saber fer molts nusos en llençols, simbòlicament parlant, i hem de saber veure'ls també, aquests actes que no són tan explícits, però que hi són i que són mostra de l'estimació dels pares cap als fills. Clar, amb una d'aquestes cartes que us envieu amb la Cecília, que tinc entès que sempre us heu enviat cartes, sí. Sempre us heu cartejat. Sí. Clar, comenteu el tema dels adolescents, no? Sí. Que una mica anava per aquí el tema, no? Que dius, quina alegria els adolescents, que molts pares pensen, no. Aquesta dona no ha vist mai un adolescent de prop. No, clar, i a més aquesta edat del pavo que diuen, que cada cop doncs, va més enrere, no? Cap als 12, 11, no? Que cada cop s'accentua més. Sí, cada cop s'allarga més pel principi i pel final, sí. I per què quina alegria? Per què quina alegria? Perquè és difícil de tractar, no? Quan ho veus de lluny o quan ho veus reflectat amb altres famílies, dius, ostres, quin panorama, no? Perquè l'adolescència, si la sabem mirar bé i la sabem aprofitar, el que fan els nostres fills a l'adolescència és mostrar-nos els mals endreços que tenim nosaltres a nivell emocional. És a dir, aquelles coses que en els pares ens han quedat pendents, que no hem resolt a la vida, però les hem deixat allà en un calaix, guardadetes, i que ningú les veu ni ningú les toca. Doncs els adolescents és com si obrissin aquest calaix dels mals endreços, que això també ho fan els nens petits, però més suau, a l'adolescència ho fan d'una manera més intensa, i ens posessin sobre la taula allò que no està en ordre. Si nosaltres ho veiem com una tocada de nassos o com ganes de fer-nos la punyeta, doncs ho passarem malament. Si ho veiem com una oportunitat de que el meu fill o filla m'està donant un missatge xifrat que m'ajudarà a seguir creixent com a persona, l'adolescència és una etapa en què els pares i mares podem portar a terme un creixement personal magnífic amb l'excusa i l'oportunitat que ens donen els fills. Pot anar bé, eh? Hi ha casos que es donen que... Jo no negaré que hi ha moments que els engegaries a la lluna, evidentment, però perquè no sabem què fer... És una etapa, no? Exactament. I també les ganes d'engegar-los a la lluna són directament proporcionals al nostre creixement personal com a pares i mares. Està clar. I a més també, doncs que ja de ben petits s'emmirallen amb els pares, no? Veuen i senten els sentiments. Per exemple, si els pares estan tristos, de cop i volta l'infant també es posa trist, no? Sense saber el per què, a vegades, no? Sí, i és perquè ha vist els pares, no? Exacte, sí. Tenim com unes antenes, no? És com que respirem les emocions que hi ha a casa encara que no es diguin, encara que no s'anomenin. I aleshores, doncs, jo puc dir, no puc no dir que estic trista, però el noi, el nen o la nena ho capta i ho reflecteix en el seu comportament. I un capítol d'aquells punts negres és les pèrdues d'una persona estimada. Sí. Que clar, això costa i és un tema delicat. Sí. Quan, per exemple, és un pare o una mare, no? Que és, el tens molt proper i que dius, ostres, i per què marxant no ara? O sigui, ara que més en necessitava és quan has marxat, no? I en aquí expliqueu que s'ha de valorar tot el passat, és a dir, clar, tot el que has viscut amb ell, clar, i no la part amb la qual no vius amb ell. Clar, nosaltres parlem que moltes vegades les morts traumàtiques... Això és molt difícil. És dur i dolorós sempre. Això no ho hem d'amagar, i facis el que facis, el dolor no te'l treu ningú, amb més o menys intensitat i més o menys temps. Però nosaltres diem que moltes vegades, quan hi ha una mort tràgica, traumàtica, d'una persona que mora jove, que mora d'una manera així, doncs traumàtica, hi ha una doble pèrdua. Parlem dels fills, ja. Exacte. És com una doble pèrdua. Ens l'aprèn la mort, però ens l'aprèn també el silenci, el no poder parlar d'ella, perquè com és tan dolorós, no en parlem. Ho convertim en un tema tabú i llavors, clar, no podem recordar-lo,
no podem recarregar-nos d'energia amb tot el que aquesta persona ens ha deixat, no podem seguir connectats amb la seva estimació, que això no vol dir parlar-ne tot el dia i estar tot el dia amb la tragèdia, donar-li voltes, però vol dir tenir permís per mirar en aquelles persones que se n'han anat, també amb una certa alegria malgrat el dolor i amb amor. Superar-ho d'aquesta manera, d'alguna manera. Sí, ja, que puguin tenir un lloc. Comentes d'una persona que doncs, queda vídua o vidu, ara no sé si era home o dona, però que sí que portava un munt d'anys doncs que aquesta persona ja havia traspassat i que encara s'estava lamentant, no sé si feia uns 30 anys. Sí, sí, expliquem l'anècdota de que hi havia una persona molt trista, me l'explica ella en una carta, i que li diuen, és que se li va morir el seu marit, i llavors va afegir, fa 30 anys, no? Doncs dèiem, home, nosaltres diem, les penes, les tristors s'han de viure, s'han d'expressar, s'han de transitar, i evidentment és ideal i desitjable que s'arribin a superar, a transcendir, perquè si no ens quedem també tota la vida atrapats en aquella tristor i això tampoc ens ajuda. Què us va portar a escriure aquell llibre amb la Cecília? Escriure aquestes cartes o de publicar-les, si més no? El desig i l'objectiu de fons del llibre és que ja fa molts anys que ens estem preocupant molt de què necessita l'ànima dels nens i nenes per créixer sanament, i em sembla que ens hem de preocupar, ja toca preocupar-nos també, de què necessitem i què necessiten els pares i mares per poder ajudar els seus fills a créixer sanament. Per tant, és una mica, aquest llibre vol ser un bàlsam, vol cuidar una mica l'ànima dels pares perquè els pares puguin cuidar i fer brillar la dels seus fills i filles, també la dels avis i àvies i educadors. Hi ha una sèrie de valors que els pares donem per suposats, no? Que dius, bueno, ja els anirem trobant o ja m'estima prou, o ja em valora prou, però que mica en mica es van desgastant, també, no? S'han d'anar renovant, d'alguna manera, amb els fills. Doncs sí, evidentment. Hi ha tota una part de... també que nosaltres enllacem aquí amb tot el tema dels avis, de lo transgeneracional, de com... tot el que altres han plantat i les llavors que altres han sembrat donen fruit en els següents i de com moltes vegades hem de fer un reconeixement a tot això que se'ns ha donat, ja no només des dels pares, sinó des de més enrere. Però expliquem una cosa molt curiosa de com moltes vegades els nets reconeixem en els avis i àvies el que els fills, és a dir, els nostres pares, no han reconegut dels seus pares. Llavors... bueno, com va néixer el Felip Merlot, aquest personatge? Sí, és real, és fictici? És fictici, però, esclar, segur que té moltes coses meves, perquè doncs, normalment quan expliques una història és perquè si no t'ha passat a tu, almenys se t'ha ocorregut, oi? I has pensat així. Jo durant 40 anys vaig treballar en una oficina i teníem un ritme de vida pausat, més aviat bé, anàvem bé, però hi va haver un canvi directiu, ens van portar un director d'aquells de... que ens feia anar tots a corcoll, i me'n recordo que... Un director que volia treure'ns... ens volia treure la son de les orelles. Caram. I llavors, doncs, els caps de secció anaven de bòlit. Jo no era cap de secció, jo era un piximinuti. I llavors me'n recordo d'un dia que el cap de secció em va dir, Garbó, vine aquí que t'he d'explicar una cosa que hem de fer. I quan estàvem a mig parlar, sona un telèfon, i al cap veu que és el telèfon vermell, que era el que li havien posat per anar directament amb el director. No? I llavors doncs, va fer un bot, es va posar l'americana ja mentre amb una mà aguantava el telèfon, amb l'altra ja tal, i va dir, ja en parlarem una altra estona. Llavors em vaig imaginar doncs, que la vida de tota aquella gent, i la meva també, doncs, havia canviat una mica. Oi? I esclar, doncs, un individu, vaig imaginar un directiu, que està tot el dia així amb aquesta febre i que quan arriba al vespre estava mort, rendit, i s'estirava al llit i immediatament li sonava el telèfon perquè el despertador, perquè i ell tenia la sensació de que li havien robat les hores de son. Caram. Es veia el rellotge, que havia passat el temps, però deia, aquí sempre algú... Pendent, diguéssim. Sempre pendent, sí. I llavors doncs, buscava... un detectiu. El culpable, diguéssim, de qui li robava les hores de son, és per això que busca un detectiu. Exactament, buscava un detectiu i es dona la casualitat que ens ho pega el Felip Merlot, que és un detectiu tendre, que no està acostumat a grans violències ni trompades, i es feia càrrec de seguida del que li passava a aquell bon home. I llavors, doncs, diu, deixi'm estar una nit al costat de vostè, està allà al costat, i al cap d'un quart, quan l'home ja està dormint com un soc, el desperta i diu, ep, mira, ja ha passat mitja hora, ja. Bé, deixa'm estar, que torna a dormir, al cap d'una horeta, pam, el torna... I així, al final, l'home s'adonava que era ell el que, amb aquella activitat frenètica, robava les hores del son,
I a partir d'aquest moment doncs, vaig començar a pensar casos doncs, així especials. Una cantant d'òpera que perd els veïns. Perquè, esclar, es passa tot el dia cantant i ja està molt bé que canti l'òpera, sí, però sí. Arriba un moment que, doncs, que es fa pesat i desapareixia. De l'estil Bianca Castafiore. Exacte, era en el dibuix que va sortir en el llibre i sortia la Bianca Castafiore. Uh-huh. Llavors ell troba la solució perquè té un altre amic que és disjòquei, sí. I doncs pràcticament ha quedat sord i llavors va de veí la Bianca Castafiore i ni un molesta l'altre i s'ho passen de primera i així. I van començar a sortir casos així. Doncs, el festival de rock, no?, que ha de muntar... Un festival de rock que li encarreguen el servei d'ordre, uh-huh. i l'home doncs, està preocupat perquè sap que aquestes coses... Feia poc que n'hi havia hagut un en el camp del Sant Andreu, em sembla, que havia acabat a bufetada seca. Amb un ball de bastons, de debò. I llavors ell també doncs, buscava una manera de fer-los arribar a peu en el lloc del bosc on hi havia allò que havien de caminar molt i pel camí li posava com unes fonts en què només hi havia tila, aigua de tila, no? Una infusió, i arribaven allà aplacats i llavors potser era contraprudent perquè el festival de rock acabava doncs amb... Un festival de 6 hores. Tothom clapant gairebé. Un personatge amb aquestes aventures i moltes altres que trobem als diferents llibres, que de fet hi ha un dels llibres que vas fer conjuntament amb uns alumnes d'una escola. Exactament, l'escola del Sagrat Cor de Tona. Que està dividit en dues parts, podríem dir, no? Una part amb historietes d'aquests alumnes del Sagrat Cor i l'altra, doncs, amb una segona part amb històries, del Felip Marlot. Un personatge que va néixer el 1979, per tant té uns 33 anys, si no m'erro, i que, clar, no sé si dona a pensar o ensumar-se que és l'última aventura de Felip Marlot. Jo diria que no ho sé. Home, esclar, el que pot ser és que jo ja no tingui corda per més, perquè aquest any passat em vaig fer 80, oi? Llavors, doncs... No sé... No pares, Joaquim, no pares. Sí, és que ara estic fent una seqüela d'això, que és el... Esclar, jo vaig pel món observant, porto una llibreta, m'apunto les coses, recullo notícies dels diaris perquè hi ha coses esperpèntiques que... No, de fet, estàs etiquetat com a tafaner. Sí, ets un tafaner. No, això és veritat. Doncs he recollit moltes anècdotes que no són aptes per en Felip Marlot, perquè això és una cosa infantil, juvenil, que ho poden llegir la gent. Jo, em consta ara una bibliotecària molt important l'ha llegit i em va escriure l'altre dia dient que s'havia divertit tant, perquè és que realment aquesta història no fa mal a ningú. El pot llegir una persona gran. Doncs jo per què ho deia tot això? Ah, sí, perquè doncs, tot aquest material que aplego, doncs n'hi ha algun que s'escapa a les possibilitats d'en Felip Marlot. I llavors estic fent una novel·la, una sèrie negra, adulta, violenta, en plena de corrupció, en què tots els personatges dolents, tots les inicials del seu nom són FM, que és una mena d'homenatge en el Fèlix Millet, del que ens ha robat a tots i n'ha fet de les seves, i és un homenatge negatiu, diguem. O sigui, deixaràs anar tot, diguéssim. Sí, tot aquí... el que t'has retingut ho deixaràs anar tot en aquesta novel·la. En aquí sortirà, en aquesta novel·la. Pot ser potent, eh? Pot ser potent, sí, això. Sí, ja l'estic acabant, però... Encara s'ha de polir molt, encara hi he d'afegir moltes coses. I que t'haurem de tornar a convidar, vols dir, no? Home, sí. No, encantats de la vida. Sí, home, que, per cert, aquesta notícia que llegíem a l'inici d'aquest mosso d'esquadra que va disparar aquest altre mosso pel tema del Port Senglar, serviria, no? Abans d'entrar, m'han passat la Vanguardia i estava mirant i he vist les fotografies d'aquestes dels senglars pel barris de Barcelona, pel cantó del Tibidabo, i evidentment el Felip Marlot hi ha d'intervenir en una cosa d'aquestes. Clar, hem començat l'entrevista parlant d'alguns dels secrets, desvetllarem algun dels secrets que hi ha en aquesta història, és aquest personatge del Quimet Cartró, que recorda molt a tu. És que sóc jo, esclar. Ets tu, no? Jo, sí. Tenies ganes d'aparèixer en una de les aventures? Ja havia sortit amb una altra, una història que es diu La màgia del temps, una novel·la de fa molts anys, que era l'època del Congrés de Cultura Catalana, que jo era dels organitzadors, dels que coordinàvem l'àmbit del llibre infantil i juvenil, i estava en contacte amb tots, i llavors vaig fer una novel·la que tots aquests eren protagonistes del llibre, però amb noms canviats. El Pep Passarell era el Pep Albanell, la Maria Mars era la Maria Rius... Capicades d'ull, Sí, exactament.
I llavors el Quimet Cartró era doncs, el que els coordinava i el que... I en aquesta ocasió doncs, em va fer gràcia tornar-lo a fer sortir, i més amb una cosa que faig jo a l'estiu, que és donar menjar a les formigues. Això ho he trobat apassionant. Ah, sí, ho has trobat? Sí, home, i tant. No, jo no havia conegut mai una persona que donés menjar a les formigues i que en sabés tant de les formigues. Si no, tens un màster de les formigues, gairebé, no, pràcticament. Gairebé, sí. No, però és que... No em ve aquesta afició. El mes de juny, quan ja han segat, han quedat al voltant dels camps de blat, queden moltes espigues soltes, no? Llavors, doncs, les agafo, les espigolo, i quan passo per uns formiguers concrets, que ja són les meves amigues, no? Sí, sí. I llavors doncs, els hi tiro algun gra de blat. I normalment no n'hi ha cap, perquè estan a dintre. I només que passa una que ve de buscar algun bri d'herba o alguna cosa i troba un gra de blat, l'entafora dintre del formiguer, i a cap moment surten, però en quantitat. En surten 25, 30, 40, en allà replegat tot el que poden. I amb la reina com t'hi portes, per això? No, és una reina molt esquerpa, eh? No surt. I llavors doncs, m'hi passo una estona i, doncs, mira, i quan s'acaba aquest blat doncs, els hi dono trossos, pinyons pelats. Home, podríem filosofar amb això de les formigues, no? El camí de les formigues, no? que es podria traslladar cap a la feina, no? Bé, home, hi ha un poema d'en Salvat Papasseit que em sembla que diu Camí del bosc, per les rutes amigues, unes formigues. Mira. És un poema visual, perquè fa tot el recorregut. Fa una ondulació. I és que, a més, jo és un cas de consciència, això, perquè a casa les matem. A casa, a la que la meva dona veu una formiga, ja traiem un esprai allà, l'empaitem... I no fan res. Podríem dir l'insecte més... Home, sí que fan. Se't fiquen a la nevera... És veritat. I si tens un... Tens tota la raó. Un tall de carn allà a sobre, no sé què hi busquen a la carn, però s'hi fiquen... I tens tota la raó. La meva dona és molt polida i doncs... Però refereixo que no és com una mosca, no? Que t'estorba, que està per allà, donant la guitza una miqueta, no? Però les formigues... Sí, però allà les perseguim implacablement. Aquest moviment, la història moltes vegades l'ha situat com l'anti-16 jutges. No? Uh-huh. Sí que és veritat que l'estètica dels 16 jutges era una estètica molt freda, molt chanson francesa, vull dir, tot molt rígid, i si es veuen imatges... Potser és el referent de l'època, sí, no? Sí, i tant, amb els Brassens, etcètera, etcètera. Sí que l'estètica era molt freda, un punt burgesa, això sí, no? Estem sentint aquí música del grup de folk, no? Exacte, sí, sí. I a més, tocada en directe i enregistrada en directe, també. Aquí és el que jo anava. Si els 16 jutges destacaven per recuperar la cançó català, fer cançó en català i fer una imatge molt freda, el grup de folk té uns orígens cristians, perquè surt de tot el que són el moviment escoltes, etc etc. De fet, Jaume Arnella, que és un dels personatges que ara llavors parlarà... Què dius ara? Sí. Tindrem a Jaume Arnella... Aquí, el farem entrar per telèfon, perquè ens acabi d'explicar... Juntament amb el Fàbregas era el cap de Boquera, els Quatre Vents, no? I el Jaume Arnella, per exemple, va arribar a ser capellà i tot, no? Vull dir, tot això sortia de tots aquests grups i del que era el foc de camp, les cançons... Era el que es cruspia aleshores, no? O sigui, és el que es menjava aquella època. Exacte. I què es trobaven? Doncs que si... ells van voler trencar totes les barreres al que era un escenari dels músics amb la gent que mira, no? Com era la nova cançó i com era com qualsevol. Aquí el grup de folk era una cançó per divertir-nos, per passar-ho bé. Jorma, no? Exacte, no? Proximitat. I tant és així que, per exemple, inclús en directe, baixaven a tocar al mig del públic, el públic pujava a l'escenari, tothom cantava. Vull dir que era tot una mica una festa, no? I que convidava a que tothom podia agafar una guitarra i fer coses, no? M'agradaria mencionar uns quants dels personatges que van ser del grup de folk, el Jaume Arnella, el Xesco Boix, Amadeu Bernadet, Jordi Roure, Albert i Jordi Batista, Eduard Estivill, Joan Boix, Gabriel Jaraba, Josep Molí, Ramon Casajoana, Jordi Pujol, Oriol Tramvia, Pau Riba, Maria del Mar Bonet... Vull dir que dins del mateix grup Jordi de folk... Jordi Riba. Exacte. Sí, sí. Dins del mateix grup de folk també hi havia diferents temàtiques, no? I la gràcia era aquesta, que totes es anaven com retroalimentant. El senyor Jordi Batista venia de... i l'Albert Batista venien dels Tres Tambons, que van ser, per exemple, uns dels que van aportar... Veieu? Això que dèiem de l'alegria aquesta. Això és una imatge del Festival de la Ciutadella. I mireu, un detall, si em permet. Sí. Aquí tenim a Jordi Batista, sí. Que fa una estona l'hem vist ara aquí. Exacte. Al plató. Guaita, aquí el tenim, eh? Ben jove i encisa, i ve sí. Tota una... Maria del Mar Bonet. Eduard Estivill.
Sí, senyor, aquí, Eduard Estivill, en aquest extrem d'aquí. Sí. El Gabriel Jaraba, la Maria del Mar Bonet, etcètera, etcètera. No? Però perquè es vegi una mica el que era aquesta alegria. No? I aquesta... el repertori del grup de folk es basava en què? En recuperar el que era la cançó tradicional catalana. De fet, per exemple, el Pau Riba i el Jordi Pujol van gravar cançons com Les pometes del Pomer. Sí, senyor, hi ha una versió brutal. Exacte. Que és la que es troba en el disc. Sí, que a més és això. Ells van indicant com s'han de cantar i fan afegir al públic que vagi cantant, etcètera, etcètera. No? Molt cridanera, també li he de dir. Sí, però molt divertida. Sí, sí, molt divertida. Jo crec que la gràcia d'aquestes gravacions i d'aquest punt, no, si vas a mirar la qüestió tècnica, és un altre tema. Però avui, el tema d'espontaneïtat, sí, que sí, tenen brutal, una gràcia brutal. Que moltes vegades això supera qualsevol... I participativa. Exacte. Sí, sí, sí. Qualsevol història tècnica, no? I d'aquí doncs van sortir diferents moviments i diferents coses. M'agradaria també puntualitzar una cosa, i és que Pau Riba va a parar al grup de folk perquè no ho volen els 16 jutges. Ah. Amb aquella famosa... El dia que parlem d'en Pau Riba també ho parlarem. No van voler els 16 jutges perquè, diguéssim, que era massa estripat, duia un altre tipus d'estètica, i ell se'n va anar al grup de folk. I al anar al grup de folk va portar gent com la Maria del Mar Bonet, que era la que havia fet els enllaços perquè entrés els 16 jutges, que no el van voler, etcètera. No? I arrel d'ell doncs, també va entrar gent com el Sisa, que el Sisa acabava d'arribar d'aquells tours que feia ell per Europa amb l'Enric Herrera, etcètera, etcètera. No? I que vull dir que és un grup sí que de gent... Però sí que tenien un grup de gent amb estils musicals... Molt diferent. Molt similar, a la vegada doncs, que tocaven tots folk, suposo, sí. Però amb pensament molt, molt diferent. Exacte, no? Que aquesta és la gràcia, no? Que van coincidir una sèrie de gent, i llavors els concerts, potser avui venia l'Estivill i el dia següent no hi podia anar-hi, anava el Pau Riba, sonaven tornant... Vull dir que aquesta era la gràcia, tot era una cosa molt, molt natural. I escolta, què va passar amb Ovidi Montllor? Que sé que també sí. Va intentar formar part del grup de folk. És que això ara li preguntarem al Jaume Arnella, que ens expliqui, perquè hi ha una qüestió. Per entrar al grup de folk s'havia de fer examen. Ah, què diu ara? Sí, un examen per saber el folklore, etcètera, etcètera, les tradicions, etcètera, etcètera. Ovidi Montllor va suspendre l'examen. Ja li preguntarem a veure quin tipus d'examen havia sí, de fer. Sí, ara li podem preguntar després. Què va passar? Que, doncs, que al final doncs, es va admetre. Jo no sé sí. Si és que llavors li haurien passat una xuleta o que realment van dir ho deixem estar. No, i l'examen, em té encorregit a veure quin tipus d'examen era. Sí, perquè, sí ara sí. Ho podem preguntar. Ara ho preguntarem. Llavors, una altra cosa és el que et dic, el repertori. Ells van popularitzar el que era la cançó tradicional catalana, com deien, amb les pometes del Pomer, etc etc. I llavors el folk song americà el van readaptar al català, no? Sí, sí. Escolta-ho en el vent, etc. No serem moguts, sí. No? Pava el drac màgic, etcètera, etcètera, no? Que això doncs, també era el component guerrillero del grup de folk i que a la vegada doncs, va fer doncs, que tots aquests hits que venien de fora vinguessin aquí. Penseu que tot això sorgeix en un moment en què l'any 68, el moviment hippie, les flors, etcètera, etcètera, gent com Eduard Estivill, el Xesco Boix, venien dels Estats Units, ells havien estat estudiant als Estats Units i havien vist Bob Dylan, s'havien impregnat de tot. Seeger, no? A Pete Seeger, etcètera, etcètera. S'havien impregnat de tot això i tot això ho van traslladar aquí quan van arribar, no? De fet, el Xesco, sobretot, al principi feia molta cançó protesta, llavors es va passar a l'infantil, etcètera, etcètera. Jo recordo sí, sí. El Parc de la Ciutadella, que va ser l'actuació culminant, diguéssim, del grup de folk, doncs va costar 3 dies ben bons que l'Àngel Fàbregas se'ls va passar al govern civil perquè no volien donar el permís. Va, imagina't. I llavors, vull dir... Igual que llavors l'Àngel Fàbregas va dir, doncs escolta, tu, hem d'anar a Mallorca perquè m'han sortit 3 bolos pel grup de folk. I vam anar tots a Mallorca i allà llavors els van prohibir tots. Doncs l'Àngel Fàbregas es va passar tots 3 dies que vam estar allà al govern civil intentant que donguessin permís. I no el van donar. Escolta'm... Però vull dir que era un lluitador, saps el temps ens apreta, Jaume, estaríem hores i hores parlant amb el Jaume. Hi ha un parell de coses, ara al final jo acabaré de puntualitzar una cosa. El senyor Carreras té una pregunta curiosa que li ha fet gràcia. Molt ràpida, amb resposta ràpida segur. Que Ovidi Montllor, o sigui, va intentar entrar en el grup de folk, però no va ser admès perquè va suspendre un examen. Com era aquest examen? Ah, això és fals, eh? És fals? Sí. És una informació passada pel Gómez Font. Que va fer un examen, sí. Ah. Però llavors, perquè aviam, llavors volia entrar molta gent. Sí. I llavors vam dir, escolta, no pot ser aquí, perquè hi érem 15 o 20. I llavors la gent que volia entrar, doncs els veiem tocar la guitarra i cantar alguna cançó. Sí. I l'Ovidi va cantar al festival de la Ciutadella. Sí, va ser més, eh?
Eh? Va ser més. Sí, sí. Sí, doncs consta per molt... El que sí que recordo és el que li van dir, diu, les cançons són collonudes, el que passa és que hauries de tocar una mica més la guitarra. I llavors ell ho va entendre i per això llavors va fer el tàndem amb el Toti Soler. A molts llocs consta el tema aquest, conforme va fer un examen, el va suspendre i llavors el veu admetre, però bueno, són coses aquestes que es van dir. Jaume, per acabar i per donar-te les gràcies, què estàs fent ara? Què estic fent? Sí. Home, mira, doncs ara estic en aquest moment, estic ensejant unes cançons per aquesta tarda perquè presentem un llibre del Ramon Solsona. Uita. Que es diu, ja no me'n recordo com es diu, Botifarra de Pagès. Molt bé. Cançons per fotre al camp. I doncs... llavors jo n'he musicat unes quantes. Doncs... I les cantaré aquesta tarda en la presentació a Òmnium Cultural, tothom qui ens escolti. Molt bé. A Òmnium Cultural de Barcelona, això. Doncs queda apuntat. Jaume, moltíssimes gràcies. Una abraçada ben gran des d'aquí. T'esperem un dia que puguis venir aquí al plató. Gràcies. Apa-la. Moltes gràcies, Jaume. Una abraçada. Senyor Gómez Font, gràcies per aquest regal. I jo n'hi tinc un altre de preparat. La música en català encara sona, si més no, d'aquesta manera instrumental i ara cantada amb l'orquestra Fira Luce, amb aquest treball que estan fent conjunt amb Marc Ferrot, que aviat els tindrem també altre cop aquí al Somaquí. Senyor Gómez Font, moltíssimes gràcies. Gràcies a tots vosaltres. Demà hi tornem aquí a la una, aquí al Somaquí. Gràcies. Dóna-li corda fins a l'infinit. Senyor de llauna, aixeca el taló. Tarda de teatre, capsa d'emoció. Cargol ciclista, grills amb platarets. Sèpies pianistes, pops ballant claquets.